El responsable d'Educació del sindicat CESIF a Catalunya, David Aguilera, defensa que la negociació és imprescindible per desbloquejar la situació i evitar que el conflicte s'allargui. El que tenim nosaltres és voluntat de diàleg i poder millorar les coses i les reivindicacions que tenim sobre la taula, que nosaltres mai ens hem aixecat de la negociació, sinó que el departament ha signat un acord i d'alguna manera ja no ha fet cas a totes aquelles reivindicacions que han seguit als carrers i que ens tenen tan preocupats. Un dels punts de fricció, per dir-ho d'alguna forma, és la compensació econòmica per a les colònies escolars. El govern ha plantejat una ajuda de 50 euros per nit, una proposta que els sindicats consideren insuficient tenint en compte les hores i la responsabilitat que assumeixen els docents en aquests casos. En aquest context alerten que si no hi ha avenços, el professorat podria limitar-se estrictament a les seves funcions contractuals. I què vol dir això? Doncs, evidentment, deixar de fer activitats complementàries, com ara les colònies, que fins ara, diuen, s'han sostingut en bona part per la vocació dels professors. Però és que el que és els claustres dels centres educatius començaran a aplicar estrictament tot allò pel qual estan contractats i potser totes aquelles tasques que estem fent i que s'han fet durant tots aquests anys de forma gratuïta, altruista i simplement per vocació, perquè el sistema tirés endavant i perquè l'alumnat al final pogués tenir una millor educació, potser es deixaran de fer. El que no pot ser és que tinguem el professorat en aquestes condicions, el professorat demanant auxili. Els sindicats